Els empresaris reclamen un pla de xoc per salvar el sector turístic. El juliol i l'agost d'enguany han servit per condemnar un motor econòmic al territori. Recorden que hi ha precedents amb els bancs i el sector de l'automòbil. Mentre que els hotels afirmen haver tocat fons, els càmpings de l'interior augmenten les reserves al territori. Les cases rurals, però, són els emplaçaments que més èxit han tingut aquest estiu. Crispació per l'inici d'obres del Parc Eòlic Vedat del Pany. Entitats del territori agrupades a la xarxa sud s'estan mobilitzant per emprendre accions en contra d'un emplaçament que consideren un precedent. 200 persones participaran l'11 de setembre en una manifestació a Reus a favor de la independència de Catalunya. Tot i que els organitzadors asseguren que la seguretat serà màxima, els veïns no les tenen totes. Benvinguts al Notícies. Enllestim un estiu atípic i complicat que ha colpejat durament el sector del turisme i totes les seves derivades a la Costa Daurada. Els hotelers asseguren que si el 2021 ha de ser igual, aquest motor econòmic perilla. Demanen a les administracions que dissenyin un pla de xoc per solventar una realitat que podria endur-se per endavant el 25% del producte interior brut a la demarcació. El sector turístic assegura haver tocat fons aquest estiu. Acostumats a tenir el cartell de complet durant els mesos de juliol i agost i amb ocupacions intenses durant els mesos colindants, enguany, amb les afectacions derivades de la Covid-19, es calcula que el juliol es va fregar el 30% d'ocupació i l'agost es va superar lleugerament el 50%. Des de la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme, la FET, alerten que del turisme en viuen molts altres sectors. Aquest any no hi ha cues, ni davant ni darrere, però a més, els dos mesos que haurien de ser sempre plens, perquè si no això no funciona, un estava al 30% d'ocupació i l'altre estava al 50-60% d'ocupació. Clar, tot això és una ruïna absoluta per tot el sector. Sector que a més fa allò de les gallines, no? Tites, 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 i després se reparteix per tothom. Si el motor, que és el sector turístic, no mou, el que va darrere, que és també cosí germà, que és el comerç, i que és molts altres proveïdors que proveeixen el sector, tampoc funcionen. Clar, tot això al final acaba amb un garbuix. De fet, la FET considera que si el 2021 no serveix per remuntar el sector turístic, molts negocis hauran de baixar la persiana. Per tot plegat, reclamen solucions específicament pensades per al turisme. Defensen un pla de xoc per salvar un dels motors de la demarcació, que representa de forma directa el 25% del PIB, i en alguns municipis com Cambrils, pràcticament el 50%. Sembla ser que, bueno, és una cosa que cau del cel. El turisme, bueno, mira, són diners que arriben aquí, uns senyors de fora d'aquí els porten, mira, van venint, però sense cap esforç. Aquests els hi va bé, no? No, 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 no. Aquí hi ha molta feina al darrere, hi ha un lideratge. I encara no ha pres cap de les administracions, en sèrio, mesures que siguin diametralment clares pel sector turístic, pensades pel sector turístic i desenvolupades pel sector turístic. Entre d'altres qüestions, demanen reformes en l'àmbit laboral, fiscal i en l'obtenció de finançament. No entenen que quan d'altres sectors, com el bancari o el de l'automòbil, perillen, hi hagi ajudes directes. I en el cas del turisme, de moment, diuen, no s'ha mogut literalment ningú. Un altre dels sectors turístics que també s'ha vist colpejat amb força per la pandèmia és el del càmping. Malgrat que l'afectació ha estat un pèl menor que la del sector hoteler, des de l'Associació de Càmpings de Mont-roig del Camp asseguren que en el pic més alt de l'ocupació només s'ha arribat a un 34%. La davallada de l'ocupació del sector hoteler feia preveure unes millors perspectives per al sector del càmping. Malauradament, i pel que fa als càmpings de la costa, això no ha estat així. Si bé és cert que els càmpings de les zones d'interior han registrat una taxa d'ocupació històrica, els del litoral han patit una davallada de més del 50%. Al contrari del que ha passat en els càmpings de muntanya, que em consta que han tingut unes ocupacions històriques, els càmpings del litoral, que com deia abans, han tingut històricament un gruix molt important de turisme internacional. El mes d'agost, en què l'ocupació normalment s'establia pels voltants del 90%, enguany ens hem quedat en el moment punta, en el 34%. Com en altres sectors, els establiments que depenen més del turisme estranger són els que s'han vist més afectats. En aquest sentit, Vilajosana es mostra molt crític amb la mala imatge que s'està donant del territori. Aquí hi ha el problema del Covid, però també hi ha el nostre entendre, i jo no estic absolutament convençut, per part de França, d'Holanda i de Gran Bretanya, estan aprofitant
la circumstància del Covid per fer una guerra comercial bruta contra una destinació turística tan important com és, especialment Catalunya, en el món del càmping, que han trobat la manera de fer-nos mal d'una manera directa i indirecta. Tot i el panorama crític d'aquesta temporada d'estiu, el sector turístic ha sobreviscut. Ara, la gran pregunta que es fan tots és què passarà a partir de l'octubre. Els establiments de turisme rural es contraposen a la situació que estan patint càmpings i hotels, ja que aquest és un dels pocs sectors que ha pogut salvar la temporada aquest estiu. Al Priorat, per exemple, han vist com augmentava la demanda d'hotels de muntanya i cases en un 30%. Acostumada a rebre força turisme estranger, la comarca ha experimentat un creixement en visitants de proximitat, sobretot procedents de Barcelona i de Girona. Restauradors i hotelers del Priorat estan força contents de com ha anat l'estiu. Si bé el mes de maig i juny es vivia un escenari d'incertesa marcat per la cancel·lació de moltes de les reserves, a partir de juliol i sobretot aquest agost han salvat la temporada amb molt bones xifres. Des de l'associació Priorat Enoturisme calculen que han augmentat l'activitat en un 30% i amb un tipus de turisme que no és l'habitual a la comarca. A finals de juliol i agost vam entrar amb reserves, diguem-ne, molt d'estiueig, vale? Què vol dir això? Que la gent doncs, ho tenia com a destinació turística al Priorat per passar uns dies. Això ha sigut un canvi per nosaltres molt important, en el sentit de que no estàvem habituats a pernoctacions tan llargues i a estades tan llargues. I, de fet, ha sigut l'agost molt positiu en aquest sentit. Tots els allotjaments han tingut molta ocupació i a retruc ha tingut la resta d'establiments, diguem, de restaurants i visites cellers i molins d'oli. De fet, els establiments turístics del Priorat solen treballar més per a les visites relacionades amb la barema i l'enoturisme, és a dir, amb un perfil no tan familiar on el públic estranger hi té força cabuda i menys estacionat. Els caps de setmana són la temporada alta durant tot l'any al Priorat. És a dir, el cap de setmana és la temporada alta, tot l'any. Després, entre setmana, també tenim força demanda. Clar, òbviament, ara que no tenim nord-americans i no tots els europeus venen, aquesta demanda entre setmana va una mica més fluixeta, però tot i així omplim bastant. El turisme de barema no té tanta diferència amb la resta de l'any, perquè al cap a la fi la gent vol conèixer els cellers, conèixer les vinyes i tastar els teus vins. Segons Priorat Enoturisme, cuidar el turisme de proximitat compensa el sector en època de crisi. Resten tan sols 10 dies perquè els nens i nenes tornin a les escoles. Precisament aquest dijous el govern ha defensat que s'intentarà garantir que els centres no tanquin portes i serveixin de guarda per a les famílies en cas de nous rebrots. Amb tot, pares i també professors no les tenen totes pel que fa a la situació de la pandèmia. Avui parlem sobre l'inici del curs amb Daniel Recasens, regidor d'Educació de l'Ajuntament de Reus. Gràcies per atendre l'antena de Canal. Gràcies a vosaltres. Senyor Recasens, creu que les mesures imposades per la Generalitat per garantir la seguretat a les escoles, les recordem, rentat de mans 5 cops al dia, reducció de ràtios a les aules, ús de mascareta en alumnes i professors, són suficients per frenar possibles casos de rebrots als centres? Estic convençut que sí. En tot cas, sempre hi ha possibilitats de millora, sempre hi ha possibilitats de reajustament. Entenc que s'ha dissenyat un pla ajustat a la realitat i que, per tant, respon a la situació que vivim, però sempre amb aquells objectius que és posar l'educació per davant de tot. Estan preparats els centres reusencs per implantar aquestes mesures, sobretot si parlem en la més qüestionada, no? Les ràtios dels alumnes. Sí, jo crec que sí. És evident que la ràtio és un instrument que podríem tenir a l'abast en qualsevol cas, no només en aquesta situació actual, però que, de totes maneres, els espais de cadascun dels nostres centres responen a la possibilitat de continuar amb el servei habitual amb aquestes ràtios. Els professors passen de tenir la tasca d'educar a també vigilar. Creu que els docents estan preparats per assumir aquesta gran responsabilitat? Els docents són un cos professional extraordinari. Per tant, quan parlem d'educar, parlem de moltíssimes funcions que quotidianament porten a terme. Per tant, s'hi afegeix una de nova, però que en tot cas segurament no s'allunya de la feina que fan amb normalitat. De quina manera vetllarà l'Ajuntament de Reus perquè es compleixin aquestes mesures als centres? Doncs nosaltres ens posarem al costat del departament, al costat dels claustres, al costat de les famílies,
per mirar de fer el seguiment d'aquestes mesures i, per tant, que puguin en tot moment anar responent. Penseu que hi ha com dos moments. Per una banda, aquest pla de funcionament i, per una altra, quin és la, davant d'un cert risc, quina possibilitat, quin instrument hi hauria per respondre. Per tant, en les dues circumstàncies ens posarem al costat i al capdavant pel que convingui. Hi ha punts a Reus que hi eren especialment conflictius, com per exemple les dobles cues a la Salle o bé a la presentació. S'accentuarà especialment la vigilància en aquests punts per evitar aglomeracions? No és tant una qüestió de confiança i de vigilància, com sovint, sinó molt més d'un esperit comunitari. Per tant, hi ha mesures per tenir-ho en compte i en tot cas penseu que els plans que es demanaven a cadascuna de les escoles doncs, també responien a aquestes necessitats de les entrades i les sortides. Per tant, alguns dels centres han fet alguna petició concreta, alguns altres no, i per tant jo crec que sí que hi haurà aquesta resposta ajustada a la situació. I abans d'acabar, i recordant que a més de que vostè és regidor d'Educació, també que ha vingut avui per aquesta condició, també és regidor de Cultura. Què hem de fer, senyor Recasens, per les festes majors de Misericòrdia? El que hem de fer és assegurar-nos que tot és com correspon i, per tant, nosaltres creiem que la cultura és segura. Si la cultura és segura, també ho és la tradicional. Hem d'intentar mantenir al màxim tot allò que puguem i, mentre sigui responsable, segur i no es posi en risc la seguretat de les persones, haurem de posar-nos-hi. Per tant, confio que puguem tenir una Misericòrdia, evidentment ajustada, adaptada a les circumstàncies, però en qualsevol cas que ens permeti gaudir de la cultura i de la festa. Esperem que sí. Daniel Recasens, regidor d'Educació i de Cultura de l'Ajuntament de Reus, moltes gràcies per haver visitat el Notícies Migdia d'aquesta casa. Gràcies. Els treballs per a la construcció del futur parc eòlic del Vedat del Pany al municipi de Riudecols són els precedents d'altres implantacions de centrals eòliques a la zona. De moment, aquestes han encès els ànims de diferents entitats del territori agrupades a la xarxa Sud, una plataforma que ja ha mostrat el seu rebuig cap a aquest projecte. Diferents entitats del territori agrupades a la xarxa Sud preparen una acció conjunta del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre per mostrar el seu rebuig al model que promou el Decret d'Energies Renovables de la Generalitat de Catalunya. Les obres del parc eòlic que s'ha de dur a terme entre Riudecols i Duesaigües, anomenat el Vedat del Pany, ja ha començat i aquest fet ha aixecat la crispació per un projecte que ha rebut diverses crítiques darrerament. Des del col·lectiu consideren que aquest tipus d'infraestructures porta a associar moviments de terra, desforestació, degradació d'ecosistemes, així com la construcció de carreteres i xarxes elèctriques i que malmet irreversiblement el paisatge. Si ho omplim tot de molinets, que no són molinets, que són mostres que fan més de 180 metres d'alçada, i si veu les pistes que s'han de fer unes pistes increïbles de més de 15-20 metres d'amplada. Tot això, el cas del Vedat del Pany, és una passada catastròfica pel territori. Vull dir, està qualificat ja pel Departament de Medi Ambient com un impacte molt sever. Doncs a veure, fotem-nos les piles. No estem absolutament d'acord amb aquest model que ens volen inculcar de país. Això no és fer país. Això és destrossar el país. Des de la xarxa Sud, però, volen deixar clar que no són contraris a les energies renovables, sinó al model pel qual s'està optant. Noves diligències pel cas de l'accident d'Iqoxe indicarien que l'empresa petroquímica hauria funcionat des de l'inici de la seva activitat sense un pla d'autoprotecció homologat. Un atestat que van presentar els Mossos d'Esquadra a principis d'agost i que ara també reivindiquen des del sindicat de CGT. El passat 11 d'agost i actuant com a policia judicial, els Mossos d'Esquadra van presentar al jutjat d'instrucció número 1 de Tarragona un atestat en el qual denunciaven la manca d'un pla d'autoprotecció per part d'Iqoxe. Segons la policia catalana, l'empresa de la Canonja hauria operat des de l'inici de la seva activitat sense un pla d'autoprotecció homologat, un document indispensable que ara també reclamen i exigeixen des del sindicat CGT. Los Mossos han hecho una serie de investigaciones y han planteado varias cuestiones. En primer lugar, y esto está confirmado, que los planes de autoevaluación no están homologados hasta ahora por parte de Protección Civil. ¿Cómo no se ha elevado este asunto más allá de Protección Civil a instancias superiores y se ha investigado cuál es la causa por la cual esta empresa no tiene un plan de autoprotección homologado y sigue funcionando con total normalidad? Y por último, también pone sobre la mesa el hecho de que no se ha abierto ningún expediente sancionador a lo largo de todo este tiempo.
Des de CGT asseguren que si finalment es confirma aquesta acusació per part dels Mossos d'Esquadra, ens trobaríem davant una situació especialment greu que requeriria d'una assumpció clara de responsabilitats per part de l'empresa química. I un apunt abans d'arribar a la publicitat. Una dona d'edat avançada ha mort aquest matí ofegada a la platja del Regueral de Cambrils. L'avís l'han donat els serveis de socorrisme de la platja a 11:15 del matí, indicant que havien tret de l'aigua una persona inconscient i li havien començat a practicar maniobres de reanimació. Els efectius del sistema d'emergències mèdiques s'han desplaçat al lloc dels fets amb 3 unitats terrestres i l'han seguit realitzant maniobres de reanimació a la dona, però aquestes han resultat infructuoses. Un incident on també hi han treballat dotacions dels Mossos d'Esquadra i de la policia local de Cambrils, en el que portem d'estiu ha mort 24 persones a les platges catalanes. Moment ara de fer una pausa per a la publicitat. A la tornada, més notícies amb els esports i també altres apunts. Fins ara. L'atleta reusenc Abdessamat Okelfen suma un nou títol després de finalitzar primer al Campionat de Catalunya de 5 km en ruta celebrat a Santa Cristina d'Aro. En aquesta 7ª edició del certamen, el del Magreb s'apunta també un nou rècord, superant una marca que no es rebaixava des de l'any 2014. Al reusenc Abdessamat Okelfen no se li resisteix cap competició. L'atleta ja s'ha apuntat diversos títols aquest 2020 al seu palmarès, com el Campionat de Catalunya de cross-cur individual, el Campionat de Catalunya absolut de 3.000 metres amb pista coberta o el Campionat de Catalunya de cross de Mataró 2020. Si el mes de gener quedava primer en el Campionat de Catalunya de 10 km en ruta, aquest cap de setmana s'ha proclamat líder del Campionat de Catalunya de 5 km en ruta. La parada per la Covid-19 no li ha estat infructífera al de Reus, ja que en aquesta tornada progressiva a la normalitat, Okelfen continua guanyant medalles d'or i en aquesta última prova, a Santa Cristina d'Aro, també s'ha endut un nou rècord. El de Playas de Castellón ha fet el millor temps mai registrat, 14 minuts justos, millorant l'anterior registre català aconseguit l'any 2014 per Marc Alcalà, atleta del Futbol Club Barcelona, qui va fer un temps de 14 minuts i 27 segons. Recordem que el de Magreb va haver de suspendre les seves ambicions d'aspirar una plaça als Jocs Olímpics de Tòquio 2020 i que ho tornarà a intentar de cara al 2021. A manca d'una setmana per a la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, l'ANC ha anunciat que arreu del país s'estan organitzant un centenar de mobilitzacions. En un any de pandèmia, aquestes protestes per reivindicar la independència de Catalunya s'han convertit en concentracions a les quals no s'hi podrà accedir sense abans haver-s'hi inscrit. Una situació que, amb tot, no acontenta els veïns. L'ANC, juntament amb Òmnium Cultural i l'AMI, estan organitzant una manifestació al Passeig Misericòrdia de cara a divendres vinent, 11 de setembre. L'acte ben marcat en tot un reguitzell de mobilitzacions similars que tindran lloc arreu de Catalunya i que espera aconseguir la participació de 40.000 persones en tot el país. A Reus en seran 200 i per participar-hi caldrà inscriure's. Tot i que l'organització està preveient un nivell extrem de mesures de seguretat per evitar que hi pugui haver cap contagi de Covid, als veïns no els fa gràcia. Si hi ha aquesta situació que ens estem sacrificant molt els veïns d'aquí per no tindre problemes amb la Covid, que ara ens facin això, doncs no ens sembla gens bé. A mi n'hi ha molts que he parlat jo dels veïns de la meva escala que no estem d'acord, no estem d'acord. Estem en una situació que estem que sí que no, saps? Així com si penjats d'un fil amb la pandèmia i resulta que ara tenen que vindre aquí. Doncs no em sembla gens bé, no em sembla gens bé. No està bé, perquè aquesta zona d'aquí, en tan poc espai, aquest dia de festa, vindrà molta gent, no se guardaran les distàncies, depèn del públic que vingui, al ser la diada, es podem trobar amb els que no volen diada, i serà un merder. Vulguis o no, no hi haurà puesto, siguent el dia que és, si la gent vol vindre. Que n'hi ha zones més obertes, al públic, que no n'hi ha públic, com és l'estació, al darrere de l'estació, tot que podien fer-lo allà, i amb una seguretat i no anar a mirar el tema del Covid, perquè inicialment sí que se diu tothom que se respectarà, però després no se respectarà.
I si en aquest cas, en aquesta manifestació, entren els de la dreta, doncs ja hi serem, ja hi serem. I això no se pot controlar. No entenc com l'alcalde o la persona responsable està donant l'autorització de fer-ho aquí. No sé com quin cap està pensant. L'organització preveu un accés restringit a la concentració que respectin les distàncies de seguretat i, a més, es posarà a l'abast de tothom gel hidroalcohòlic. Amb la mobilització a Reus per l'11 de setembre, nosaltres ho deixem aquí. Tornem demà a partir de les 2 del migdia amb més notícies. Fins llavors poden seguir l'actualitat de la jornada a través de canalreustv.cat i les nostres xarxes socials. Gràcies per la confiança, que acabin de passar un molt bon dia. Repsol t'ofereix el temps. La calor a poc pren protagonisme i en els pròxims dies les temperatures tornaran a ser càlides però sense arribar als extrems de setmanes anteriors. Tot i així, la setmana vinent hi haurà nous canvis. Demà divendres, dia idèntic al d'avui, amb un cel completament assolellat i sense núvols. Les màximes no superaran els 30 graus, mentre que les mínimes no baixaran dels 20 graus. Pel que fa al vent, aquest es mantindrà feble, amb cops entre 10 i 20 km per hora.